el que fa aquest govern és fer una proposta de tramvia públic, com no s'havia fet mai fins ara, perquè el que estem plantejant és que de Glòries a Verdaguer hi hagi inversió pública, hi hagi gestió pública i hi hagi un retorn de tot benefici nou que generi aquest tram de cara a lo públic, de cara al sistema públic, no? I per tant enfortir el transport públic de la ciutat. Són les últimes hores, nosaltres no tirem la tovallola, creiem que és possible un acord polític, estem posant tota la voluntat per fer-lo, perquè creiem que la ciutat s'ho mereix, que s'ho mereix l'àrea metropolitana, els nou ajuntaments, ciutats metropolitanes, s'ho mereix la plataforma Unim els Tramvies amb totes les entitats que hi donen suport, de totes les sensibilitats polítiques de la ciutat, s'ho mereixen el comerç de proximitat de la nostra ciutat, s'ho mereixen les universitats i els estudiants que cada dia han d'agafar diferents transports públics per poder-se moure a Barcelona, com tothom, tota aquesta gent es mereix que hi hagi un acord polític, aquest govern no tirarà la tovallola fins que l'aconsegueixi. I per tant posarà tot la seva voluntat i la seva predisposició per aconseguir que Esquerra Republicana torni a apostar pel transport públic a Barcelona i concretament per un tramvia públic.